Molt bon dia. Us vull presentar una activitat amb un material que segurament el trobeu a casa, que són els Lego. És el tema de fraccions. Jo he escollit aquesta peça de Lego per demostrar que això és el total i, per tant, si ho represento en forma de fracció seria 1/1. Però aquesta mateixa peça la podem partir, el total, en dues parts. Si la partim en dues parts iguals, són mitjos i tindríem dos mitjos. Què més podem fer? El total el podem partir en terços i seria el total 3 terços. També el podem partir en sisenes parts. I aquestes sisenes parts les representaríem en 6 sisens. Si ho ajuntem tot, comprovaríem que són parts iguals i, per tant, totes són una part, 1/1. Què més podem fer? Podem treballar també les fraccions equivalents, com per exemple, si agafem un mig i l'ajuntem a 3 sisens, comprovem que un mig és igual a 3 sisens. Fins aquí la petita explicació de fraccions i la seva equivalència. Molts ànims a tots i petonassos!